perquè ja sols anem de memòria, veritat. Ui, això m'ha caigut l'internet, no? Hola? Sí, sí, 700. Vale, vermell. Sí, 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 però és que és el que vam jugar l'altre dia. Vale, és que últimament em va pou l'internet i quan em passa això començo a parlar i ningú em contesta i és com... Això et passava l'altre dia quan estaves fent streaming. Sí, no, no, i porta 3 o 4 dies passant-me per la tarda. Vale, dret a l'esquerra? Formem a la dreta. Hem dit tercera unitat, no? Espera, vaig a la nevera, corre, loco! Sí, els pilleu-vos Coldstream Guard Sergeant. La resta, la bàsica, la que feu. Oficials... Fernan, 10 segons. Tenim les veus on. A veure què dieu. Ok, aviat. Vale. Terra. Sí, jo també grau. Vinga, a la dreta. Amb el vermell, formeu amb el vermell. Vinga, el fusell aixecat. Aquí hi ha en Blackwatch, que no hi haurien de ser... Aquí hi ha... Hem de sortir ràpid, nanos? No, no, és que estan els de l'altre equip aquí, Arnau. Res. Estem barrejats. Sí. Ells s'han equivocat. Sortim. Som-hi. Desplegament a esquerra. Farem la mítica. Preparem la... Sí, la cavalleria. Falto la meva esquerra. Foc a la línia. Algun kill ja de començament. Estan molt lluny. No estan tan lluny pels Miguelets de Catalunya. Sempre hem tingut un tret de l'hòstia. Hem de bufar-li a la bala, bé. Vinga, foteu-li una més a la clenxa, a la clenxa. Ha estat l'àmera, això que estem fent tota la línia disparant a la mateixa, que està molt bé. Tiradors a l'esquerra, o lleugera, no sé... Vista dret... Sortim... Som-hi. Perfil. Traiem. Tornem a... Algú? Vista a sobre. Foc. Vista a esquerra. Metge no... Peta. Vinga, movem. Línia. Que següent. Preparem l'alto. Ah, perdó, Masit, res, és que alto, perdona que... Alto, vista dreta, foc. Alto el foc. Bona, John. Vista esquerra. Tens... Algú de línies? Sortim. Tens una altra línia, no només aquesta d'aquí darrere de la muntanya. Recte on estem anant, veus el punt, no? La veig. Li faig el salto vermell. Desplegament esquerra. Movem. Despliega manico, total. Tornem a la línia ja. Reverse. Vinga, que han tirat. Vinga. Que bona aquesta cavalleria. Desplegament esquerra. Preparem l'alto. Alto a la meva esquerra. Vista dreta, sortim. Cavalleria amuntonada a l'esquerra, no sé què fan. Copiat. Desplegament esquerra. Preparem l'alto. Alto a la meva esquerra. Foc a la cavalleria. Foc. Carreguem. Pilota anticavalleria. Perdona't. Pilota. Vinga, que no ens aturin. Vinga. Que ningú s'assomi, que ens dispara la puta línia, eh. Vinga. Tirau-los. Vull kills. Que bona. Va, mantenim. Ui, perdona, Míriam. Mantenim. Línia darrere meu, sortim. Fora. Darrere.
A la dreta. Desplegament esquerra. Tercer caigut. Copiat. Preparem l'alto. Alto, la meva esquerra. Mitja volta, recarreguem. Em poso jo tercer, no, ara? Uix, uix. Sí. Pista esquerra. Hi ha algú ferit? Jo. Que ara no tenim dreta. Jo també, el tercer. Estem tots ferits, crec. Vista dreta. Sortim. Molt bona, no, metge, eh? Metge, no es cura de moviment. Em quedo aquesta línia o vaig a la de baix? Ves a la de baix. Vale. Desplegament esquerra. Preparem l'alto. Alto a la meva esquerra. Foc a la línia. Vista dreta, sortim. Desplegament esquerra, carreguem. Càrrega-me-le. Venga. No poden disparar. Són més. Pressió alta. Perdó. Pressió alta. Tercer mort. Que ningú salti. Darrere meu. Clenxa, recarreguem. Venga, recarreguem. Venga, recarreguem. Important recarregar. Creueri. Pensava que havia descarregat. Venga, a la meva esquerra, foc. A la meva esquerra i foc. Selectiu, no el mat... No vull de cas. Vista dreta, sortim. Qui queda? No queda ningú més, no? Desplegament esquerra, carreguem contra la caveria. Central, queda aquest només. No vull tonteries, boníssima, Míriam. Molt bona, nanos. Molt bona, nanos. Disculpa't, és que m'he tornat loco amb la cara. Va, no, però ja, no ha sigut culpa teva, és que m'ha pegat el cavall, he sortit volant. I has caigut davant meu i... Vinga, molt bona, nanos, eh? Molt bona acció contra la cavalleria, eh? Molt bona acció. A veure, ens han carregat 13 cavalls, literal, eh? O sigui, a la dreta, ràpid, vermell. Aquest mapa és un mapa bulldog. I som ja, a la dreta. Vinga, movem. Aixecat. No aneu amb el gasset, si us plau. Estem llestos ja, Arnau. Sortim. Desplegament dreta, traiem perfil, no sigui que ens disparin. Tornem a la línia, preparem l'alto, alto, vista esquerra, foc. Aquí sigui, és igual. Vista dreta, sortim. Desplegament dreta, preparem l'alto. Alto, la meva dreta, mitja volta, recarreguem. Esperen el turó. Hi ha algun ferit? Vista dreta. Sortim. Vaig amb... Desplegament dreta. Preparem l'alto. Alto a la meva dreta. Foc. Pot tocar, eh? Esteu tocant. És a discreció. Anulo discreció. Vista esquerra. Sortim. Desplegament dreta. Tornem a la línia. Preparem l'alto. Alto, vista esquerra. Foc. Vinga, recarreguem. Atoma, 92. No és a discreció. No és a discreció. La veig. Vista dreta. Sortim. I els hem tocat massa, eh? Això no ho han fet bé, ells. Desplegament esquerra. Tornem a la línia. Desplegament dreta. Tornem a la línia. Preparem l'alto. Alto, vista esquerra. Foc a la línia que està parada. A la que està parada. Li tornem la descàrrega. Recarreguem. Aguantem aquí com amb dos collons. Espera, reforma la línia. Mantenim foc a la línia parada. A la línia parada, els que són dos. Vinga, una més. Heu de refer, trofete.
La línia es parteix a partir de tu. Vinga, vinga, seguim el foc, és a discreció contra la línia parada. A discreció contra la línia parada. Última bala. Alto el foc. Copiat. Vale, foc a la cavalleria, foc a la cavalleria. Foc a la cavalleria. Arreu. Vale. Mantenim càrrega contra cavalleria, mantenim la càrrega. Sortim, sortim i anem sortint cap a mi, sóc jo. No us deixeu matar, no us deixeu matar. Vinga, línia, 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 sortim d'aquí, sortim d'aquí. No ens interessa, no ens interessa, ens volen parar. Ens volen parar. Desplegament esquerre, preparem l'alto. Alto a la meva esquerra, mitja volta, recarreguem. Vinga, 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 vinga. Necessito tenir bala ja, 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 infanteria. No hi ha tu healing. Pista esquerra. Qui m'ha dit? Aquí. Sortim. Vinga, vinga, movem, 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 movem. Desplegament esquerre ja. Es mor vermell? No, vale. No, no, no. Que passa que estic retrasat. Vermell ja salto, eh? Ok. Tornem a la línia. Tornem a la línia, vinga, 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 vinga. Preparem l'alto. Alto, vista dreta, foc. Vinga, mantenim, mantenim el foc, mantenim el foc, els tenim de boca mare. Copiada. Mantenim el foc. A la meva esquerra ja, a la meva esquerra ja, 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 a la meva esquerra i foc, a la meva esquerra i foc. Vinga, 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 vinga. Tireu-los, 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 tireu-los. Vista esquerra, sortem. Molt bona aquesta. Talleu recàrrega, sortiu. Desplegament esquerra, preparem l'alto. Alto a la meva esquerra, mitja volta, recarreguem. Molt bona, nano, sincronització total, total. Posiciona quan puguis, vermell. Et deixo temps. Oficial, recol·loqueu-vos. Llesta. Llesta esquerra, sortim. Diu el gasset d'avançar, eh? Vale. Preparem l'alto. Alto, vista dreta, foc, els tres tiradors. Anem a fer una cortina de fum contra, contra la nostra línia. Vinga, mantenim, mantenim el foc. No sé si he sortit cara aquí, eh? Han encertat massa. Alto el foc, vista esquerra. Sortim. Tinc bala vermell? Sí, tens bala. Desplegament dreta. Aturo desplegament, desplegament esquerra, preparem l'alto, alto a la meva esquerra, foc. Vinga, kills, 8 kills. Alto el foc. Cavalleries. Esquerra. Bueno, perdó. Ens carreguen, ens carreguen? No. Sí, ens carreguen. A la meva esquerra i foc, a la meva esquerra i foc. Vinga, càrrega, càrrega, és càrrega, és càrrega, és càrrega, és càrrega. Ens trenquen el tret, vinga, que no passi, que no passi. 8 kill, 8 kill. Vinga, l'he tirat, l'he tirat, l'he tirat. Vull kill, que no es puxi. Buena, aquesta aquí ha estat. Sí. Boníssima, vermell. Que bona, nano, que bona, nano. Moro Red Bull. Sente exacte el cavall, de fit. No sé per què em fa la impressió que la dreta és més favorable... Perdó, l'esquerra és més favorable per nosaltres que la dreta, eh? La dreta és una mica pou per nosaltres. Vale, doncs formem a l'esquerra, vermell. Vinga, a la següent ronda anirà Atalwolf, tercer. Copiat. Herbie, quart. Ben fet, Feldman. Ben avisat tot. Llestos. Herbie, que vas de quart ja, o sigui, et mantens. Sortim. Vale, veig que de totes maneres la resta de l'equip s'han anat a la dreta. Vale, farem un pipeo. El gasset ens segueix. No sé, jo, a mi em sembla... Espera un segon, que, esquerra? Sí, sí, que no vull tornar... A la meva esquerra, foc! A la meva esquerra i foc! Vermella mort! Vale. Vista dreta, sortim, vista dreta, sortim, vista dreta, sortim! Alto aquí a la meva esquerra, recarreguem, ràpid. A veure si ens cobreix el gasset i podem... Hi ha algun ferit, no? Vigila. Ens disparen a l'esquerra? No, no ens disparen. Qui és tercer? Hem de canviar ara. Molt bé. Cavalleria darrere?
Vista esquerra. Sortim, sortim, sortim. Desplegament dreta. Altra mà dreta, apuntem, foc. Perdoneu, us he portat a la mort. Bueno, ja sé, ens anem a mi, a mi, a mi, a mi, a mi, a mi. Vinga, va, aquí darrere. Pol, passa a ser infanteria. Rebut. Ens unirem amb el gasset, vale? Vinga, va. Aquí acaba la meva sort d'estar com a quart, nois. Pots fer línia encara, eh, amb tres? De fet, ho has de fer, eh, Herbi? Ok, doncs faré línia. Ens anem, darrere. Vinga, va, a mi. Cuidado amb la carballeria, tenim davant, nois. Teniu tret o no? No. Vale. Alto. Carregueu. Tranquil. Tens una mina de... Hòstia. De trencar-se, eh? Un guiri, perdó. No, és otro feta. No, és un guiri. Vale, doncs aquí ens han borrat, eh? El tema és que l'esquerra és més favorable, però arriben ells abans. Sí, no, jo també... Bueno, el que t'he dit, que pensava que ens estaven recolzant les altres línies. Quan he vist el gasset i l'altra línia de guiris, dic... Podem fer una altra descàrrega, però no, hauria d'haver marxat d'allí. Espectacular en l'Office Rain, que ens hem fet oficial contra oficial, eh? Tota la ràbia. Us heu matat en un moment? Sí, ens hem apuntat al torn i a tomar pel culo. Què fa? Però els nostres cabells estan amb l'artilleria, tio. Sí, realment la primera descàrrega que hem fet ha estat igual, eh? O sigui, l'hem baixat més o menys els que ens han baixat a nosaltres. I la segona descàrrega hem matat a 3 o 4 també, eh? Encara que ens hagin matat també a nosaltres a 4 o 5. Confiem en el nostre estimat gasset, encara la pot liar. Com els hi pot pujar un cavall? No he vist la de la dreta, tio. L'està portant el John, la línia, eh? Aquests dos s'han d'unir la línia, i deixa de fotre el random. Vinga, John, confiem en tu, John. Ai, Déu meu. Hòsties! És una liada, eh? Sí. Vale, han quedat clar les posicions, aquí tercer i Herbi quart. Ui, aquí té un tret que flipes, el John. Aprofita el tret! No és el charge. Ara. Està bé, John, està bé. Gol per alta, tio, és... Ojo, eh. Veterano èpic. Hem de seguir disparant, eh? Aquí hem d'aprofitar màxim la càrrega. John, vés a recolzar, vés a recolzar. Vaya descàrrega que acaba de fer la lleugera. Has d'anar a la dreta, eh? Si no, perdrem. Pots dir? Jo aniria a recolzar sí o sí, a la línia. Ah, no, sí, això sí, però sé que deies a... No, perdem, vull dir... Que ja. No perdem perquè hi ha dos tios, sí, és veritat. Bueno, i un cavall. El Saka! És el Saka Retum! Joder, t'ho juro que CI i Almos som lo mateix, eh? Mai. Vale, vaig a canviar l'estratègia d'esquerra, o sigui, formarem ràpid a l'esquerra, ja sabeu, nanos, el que ha passat, o sigui, ens arriben abans. Però farem la contraofensiva a l'esquerra, en comptes d'anar directament, esperarem a que estiguin allà confiats i els hi sortirem per l'esquena. Hem de formar ràpid, per això a l'esquerra, vinga, ràpid, infanteria, movem. Ràpid. Movem. Vinga, ràpid, infanteria. Falta gent aquí. No anem amb el gasset.
Aquí ja n'estan anant amb el gasset. Tireu la unitat, trofete. La unitat, trofete, no és la mateixa. M'he empanat. Vinga, sortim. Sortim, ràpid, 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 ràpid. Aquesta ronda no hi ha lore. Aquesta ronda anem full pitbull. Doncs esperarem aquí perquè faran la mateixa, desplegament esquerra. Tornem a la línia, preparem l'alto. Alto, a la meva dreta, foc. Boníssima aquesta Miriam. Pim pam! Alto el foc. Li faig push vermell a l'esquerra perquè és dèbil, eh? La seva esquerra ara mateix. Estan donant massa. Vista esquerra, sortim. Cavaller. Tornem a la línia. Desplegament a esquerra. Preparem l'alto. Alto a la meva esquerra. Foc a la línia que surt. A la línia que surt. Vinga, vinga, vinga. Dispareu-los, dispareu-los, dispareu-los. Boníssima aquesta. Bona tornada de trets, bona tornada. Alto el foc. Vista dreta. Sortim. Focus que m'han parit boig. Tinc... Tots els oficials vius, veritat? Sí. Desplegament dreta. Tornem a la línia. Decideix. Preparem l'alto. Alto, vista dreta, foc. A la que està parada, a la que està parada. Vista esquerra, sortim. Desplegament esquerra, preparem l'alto. Alto, la meva esquerra, mitja volta, recarreguem. Hem d'agafar el turó de l'esquerra vermell. I així el jugarem a dos flancs. L'alt o el de la dreta? Està una mica més cap a ells. El de l'esquerra, sí, un dels dos. Ara decideixo. Esquerra, sortim. Desplegament esquerra, traiem perfil. No ens interessa que ens donin. Crec que si avancem a la línia aquesta que està defensant aquest turó, guanyarem la partida. Seguim el desplegament, tornem a la línia ja. Preparem l'alto. Alto, vista dreta. Foc, foc a la caveria, foc a la caveria. 46 l'he fet. La debilitem, la debilitem, la debilitem. Fan una falsa càrrega, tranquil·lament. Vista esquerra, alto el foc. Sortim. Desplegament esquerra. Preparem l'alto. Alto a la meva esquerra, foc a la línia, foc a la línia. Els tenim recarregant. Vinga, els tirem, els tirem, els tirem, els tirem. Vista dreta, sortim. Fora, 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 fora. Ve la línia, Miguelets. Tornem a la línia, preparem l'alto. Alto, vista esquerra, recarreguem. Molt bona aquesta, nano, eh? Molt bona. Felicitats. Bona descàrrega. El quart no està en posició, eh? Vale, tranquils, tranquils. El turó de darrere tens la lleugera disparant-nos. Vale, la tinc copiada. Vista esquerra, sortim. Envolto, envolto, eh? Vull eliminar-me aquesta línia vermell. Jo crec que si eliminem aquesta línia guanyem, eh? Sí, sí. Està aquí totalment aïllada. Desplegament esquerra. Situació de combat absoluta, eh? Preparem l'alto a la meva esquerra. Alto a la meva esquerra. Foc, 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 foc. Foc, foc. Guard mort. Buah. Quina desfeta militar els hi hem fet, eh? Alto el foc, alto el foc. Molt bona, eh? Mira, mira, això és una desfeta militar, eh? O sigui, aquí hem palmat molt, eh? Hem mort. Vale, ho he vist, ho he vist. Jo m'he cagat, de fet, quan he fet... Jo t'he vist a tu, ja has fet... Fuck this shit, I'm out. Sortim. Però és que ho havia de fer perquè veia la línia de Miguelets que arribava, saps? Ah, tranquil. Tenia la cavalleria allà al fons, eh? Copiat. Ens venen. Preparem l'alto. Desplegament esquerra, a la meva esquerra, foc a la caveria. Vinga, a veure si ens dona temps a disparar. Vinga, vinga, dispareu, dispareu, i ràpid! Càrrega, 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 càrrega! Vinga, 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 no ens deixem matar, no ens deixem matar, no ens deixem matar, no ens deixem matar. Línia amb mi, sortim, fora, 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 fora. Preparem l'alto. Alto, vista dreta, oficial, reformeu-ho. El Wolf va segon ara mateix i aniries Feldman tercer. Correcte. Cuidao, això... Perdó, perdó, sí, mancada. Recarregueu, recarregueu.
Pista esquerra. Sortim. Tenim línia recarregada a tal, no? Sí. Desplegament dreta, nosaltres ja anirem de front, eh? No tenim res a perdre, som 5 natals. Demanant duels, vaya mermot. Tornem a la línia. Desplegament esquerra. Preparem l'alto. Alto a la meva esquerra. Foc. Caballeria darrere. Copiat, mitja volta, seria. I a discreció contra caballeria. Vista esquerra, sortim. No està fent res aquesta caballeria, no sé qui la porta. La lleugera tampoc, eh? La lleugera enemiga. Tenim tret, veritat, Atal? No, crec que no, hem de disparar. Desplegament esquerra, preparem l'alto. Alto a la meva esquerra, recarreguem. Vull assegurar, eh? Jo sé que està molt guanyada, però vull assegurar. Mantenim. Tot com fiquis, Arnau. Vista dreta. Era allò que no tenia. Sortim. Un cavall, no? Queda? Dos. Bé. Ja està. Vale, molt bona, nano, eh? Molt bona, eh? La seqüència, Arnau, amb aquesta lleugera ha estat la línia que està aliada de guiris els ha carregat, han mort tots excepte tres, i després els tres que han quedat se'ls han fet a gairebé tota la línia de lleugera. Estan pou, eh? La caballeria no està, està fent falses càrregues inútils, o sigui, està rebent drets. A la dreta ara, vermell, a la dreta. A no, no, no. Vale, però aprofito per anar al lavabo, loco. No, tio. Següent serà... Herbi tercer, Atal quart. Copiat. Dispareu a la línia enemiga, dispareu a la línia enemiga, ràpid. Ara que estan tots formats. Ah, que n'hi ha map change. Ah, hi ha map change. Sí. Mira, aquell cavaller li explicaré com es dispara en aquest joc. Mira, me cago en la puta que va parir l'admin. Justament. Perdó. Vale, ja sóc aquí, nanos. Quin mapa ha fotut? No se sap encara. Bona tarda. Bones, César. Potser vaig a... A veure, li vaig a comunicar. Queda't aquí per ara, César, ara et dic. Mapa nou, Arnau, crec. Vale, nanos, ha entrat un altre fronterer, serà Herbi quart, avui ets el quart preferente, César tercer, vermell segon. Bueno, ha estat molt graciosa aquella quan ens hem fet, li hem fet el cara a cara a 6 metres de la Lídia, ha estat venga a la meva esquerra, però jo sabia que es col·locava a la meva esquerra anava a pillar segur, saps? És que, a més, he vist que n'hi havia un que t'estava buscant, Arnau. T'estava apuntant i s'ha començat a moure cap a l'esquerra per matar-te, tio. Sí. Bé, ha estat molt bé. O sigui, la pensada amb l'altra línia de Miguelets, ara ho veurem a la repetició després. Sí. Jo estava fotent-li a l'alt i veia com la línia de Miguelets s'apropava, saps? I, clar, els hi ha enviat d'esquena. O sigui, allò ha estat una desfeta militar d'hòsties. La que veu de cagar, heu disparat. Vale, sí, ens heu fet mal, però no, d'allà no sortiu, vius. Vale, aquest mapa també... Hòstia, aquest mapa, eh? Aquest mapa és molt bon mapa. Formem a l'esquerra, vermell. A l'esquerra. Ja sabeu, som una unitat diferent. Vale, una mica cap a baix, una mica cap a baix. Jo estic entrant a una. Vale, pues... Atal tercer, Herbi quart. No, al revés. Herbi tercer, Atal quart, que no s'està tancant a tercer, no? Bueno, una ronda, no, Herbi? No,
No me ha dado no ninguna yo. Vale, pues queda tú a tercer i ata el quart. Porta'm els vermell, estic a front, i desplega a l'esquerra. Desplega'm a l'esquerra. Anem a provar un tret loco. A la meva esquerra... Pues no, no el provem. Què fan? Vista dreta sortim. Bueno, no sé què acaben de fer. Desplegament dreta. Tornem a la línia. Em segueix el gaixet, vermell? Sí. Desplegament dreta, preparem l'alto, alto a la meva dreta. Foc a la línia de dalt. Jo si tingués un fusil els hi donaria. El que tingués pistola. Vinga, alto el foc. És un tret de dissuasió, no, d'aquests? Estàs veient... Dius, perdona, vermell. Sí, al darrere, si t'hi fixes, a la darrera esquerra ens estan envoltant. Vale. Dues línies i la cavalleria al darrere. Copiat. Vista esquerra. Sí, cavalleria passant per darrere. Sortim. A veure si podem interceptar vermell la línia aquesta, perquè està sola. No sé què acaba de fer la línia aquesta. Almenys agafar-li distància. Desplegament dreta, preparem l'alto, alto a la meva dreta, provarem un tret més. Foc. Almenys que surtin calents. Vista esquerra. Sortim. Copiat, desplegament. No, el castell de Penyes no l'andaré. Seguim el desplegament dreta. Seguim. Programa la línia ja. Apreteu les dents. Desplegament esquerra. Cara. Has vist el que acaba de dir el Lucón? Vale, situació. A la meva esquerra i foc a la caveria. Està parada. Foteu-li una descàrrega. Algú n'heu donat, no? Vista dreta. Jo no dono mai. El trofet, que no té micro activat, ha donat. Sortim. No sortim, recarregueu. Perdoneu. Tenim tret, ja. Hauria de tenir tret, tothom. Vale. Desplegament dreta, traiem perfil, necessari. Tens una petita línia formada aquí davant teva a l'esquerra. Allà hi ha el turó amb els seus. Copiat. Caveria d'on? Al turó on està tothom, literalment. Copiat. S'acaba de suïcidar, com no? Vale, perfecte. Com no, no anem a ser fora. No, és igual. Has vist la caveria, vermell? Sí. Vale, adéu. Mira, aquí ve la nostra caballeria. Saludeu-lo. Preparem l'alto. Alto, vista esquerra. Vista dreta, sortim. Perdona, és que havies fet desplegament. Ah, perdoneu. Tornem a la línia. Preparem l'alto, alto, vista esquerra, foc. He donat! Uah, amb la pistola, és un boníssim. En la cabeza. Uf! Boníssima, Herbie. Boníssima, me cago en la puta. Alto el foc. Què està fent la cavalleria, tio? I la línia que està fent puig sola no ho entenc. Crec que és depenent de nosaltres, eh? Sortim. Unitat? Tercera. Copiat. Doncs si depenem de nosaltres entrarem a la defensiva... La cavalleria seva amb els seus directament. A la següent agafo el tercer o a la línia? Sí, el tercer a la següent. Copiat. Desplegament dreta, preparem l'alto, alto a la meva dreta, mitja volta recarreguem, dic que ens ajupim. Ui, perdoneu, hem d'entrar a la defensiva, nanos. O sigui, s'acaba d'immolar el nostre exèrcit. Vista esquerra, canvi d'oficials. Sortim. Sí, literalment depèn de les dues línies. Seria amb la bandera. Copiat. Per
Preparem l'alto, alto, vista dreta, foc a la línia petita que ve. A la petita, a la petita. El formats, nois. Alto el foc. Vista esquerra. Ballaria per, venim per l'esquerra. Copiat, copiat, copiat. Sortim, sortim, sortim. Desplegament esquerra, preparem l'alto. Alto, la meva esquerra, foc a la caballeria, foc a la caballeria, foc a la caballeria. Què ha fet? Va, oficial mermao, eh? Ha fet un derrape aquí, oi? Però què ha fet? Però... Cuidao, carreguem, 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 carreguem. Això, això ha fet el random, eh? Que tu, caballeria. Darrere meu, recarreguem. M'interessa tenir pet, ja. M'interessa tenir pet. No, has vist què? Ens ha fet un derrape davant de tota la puta línia formada. No tenim res. I a més el gamo. La seva caballeria marxant per la dreta. Al·lucinant, al·lucinant. Vale. Mitja volta, canvi d'oficials. Vista esquerra, sortim. Desplegament dreta, traiem perfil. Tinc la línia recarregada, veritat, per mi? Sí, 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 completament. Tornem a la línia. Caballeria se va al fons, a l'esquerra. Copiat. Ben vista ja la caballeria, Herbi. Està donant tota la volta, eh? Ens vindrà al carrer, segurament. No, no sé si ens han vist a nosaltres, eh? I, situació imminent, tinc una línia davant, eh? Situació imminent. Caballeria al fons, la veus? La tinc copiada, la tinc copiada. Si et dic copiada, la, la tinc en ment. Aquí. Desplegament dreta, preparem l'alto, alto a la meva dreta. Foc a la caballeria. L'hem de desgastar la caballeria vermell, perquè és l'únic on ens treuen encara molt bastant d'avantatge, eh? Al darrere li acaba de disparar una línia gegant al gasseta. Vale. Està la caballeria encara a l'esquerra, està quieta. Vale, vista a esquerra. Dreta. Sortim. Vale, li faig l'1 contra 1, a la infanteria ho he de fer, vermell. Reverse, tornem, tornem a la posició, Herbi. Tornem, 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 tornem. Mateixa posició. Reverse de nou. Hi ha una línia petita que ens ve aquí per flanquejar i l'hem d'eliminar, eh? L'hem d'eliminar, això sí que l'hem d'eliminar. Sí, és millor aquesta que la de baix ens haurien fet sàndwich, jo crec. Vinga, vinga, no ens han vist, no ens han vist, no ens han vist. Despegament esquerre ja. Preparem l'alto. Alto, la meva esquerra, foc a la línia, a la petita. El meu veí, nois. Oh, allà davant. Recarreguem, copiat. Mantenim el foc contra la línia. Per darrere tenim una línia, eh? Vinga, mantenim el foc, estan a l'esquerra. Pivoteu si fa falta. Copiat. Vista dreta. Toquen. Tercer mort. Vista dreta. Va, tercer. Sortim. Desplegament dreta. Tornem a la línia. Preparem l'alto. No sé si desplegament tenim esquerra, desplegament esquerra, preparem l'alto. Alto a la meva esquerra, foc a la línia, foc a la línia. Vinga, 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 manteniu el foc, cuidao caballeria, manteniu el foc. Manteniu, manteniu, manteniu el foc, manteniu el foc, manteniu el foc, manteniu el foc, manteniu el foc. Va d'aquest, va d'això, va d'això, va d'això, va de mantenir el foc, va de mantenir el foc la cosa. Manteniu el foc, que no ens estan atacant, no ens estan atacant. Manteniu el foc, manteniu el foc. Vinga, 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 manteniu-lo, manteniu. Manteniu el foc, manteniu el foc. Va d'això, eh? La partida va d'això, de mantindre el foc, eh? Vinga, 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 línia. Bona línia, bona vermell, mantenim el foc. Alto el foc, recarreguem. Molt bona, nanos. Vista dreta. Sortim. Línia recarregada de veritat, vermell. Sí, gairebé tots. Desplegament esquerra, preparem l'alto, alto la meva esquerra, foc a la línia, foc a la línia, foc a la línia, que no s'escapin. Vista dreta, sortim, fora, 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 desplegament dreta de nou, preparem l'alto, alto a la meva dreta, mitja volta, recarreguem. Boníssim el gasset. Vale, atents, atents, ens ajupim, ens ajupim, ens ajupim. Ens ajupim, cauran a la trampa, eh? Cauran a la trampa, cauran a la trampa. A la meva esquerra, ja, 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 foc, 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 foc.
Foc, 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 línia, foc, línia! Una punteu a l'esquerra. Vinga, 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 mantenim el foc, mantenim el foc, mantenim el foc. Mantenim el foc, que ve el gasset. Formeu bé, porfa. Formeu bé, porfa. Vinga, vinga, manteniu, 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 manteniu. Càrrega, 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 li donem la vida al gasset, li donem la vida. Li donem la vida al gasset, m'ha cregut la puta, Miquelets. Caballeria. Caballeria, ja, caballeria. Molt bona, Miquelets, m'ha cregut la puta, molt bona. Ve un altre cavall, ve un altre cavall. Cuidao, que no passi, que no passi, que no vull tonteries, no vull tonteries. Molt bona. Me cago en la puta, que bota, nanos. Molt bona, eh. Mira, Miqueleta, total. La victòria, Miqueleta, nanos. Nanos, molt ben fet lo de mantenir el tret quan ens feia la càrrega a la cavalleria, eh. Arnau, Arnau, ara els oficials? Mateixos, tu vas de quart i el César va de tercer. Copiat. Ben fet, Herbi, ben fet. Molt ben vist la... La, sobretot la que li, ens ha fet el derrape, que encara no ho he entès. A la dreta, vermell. Estem imbatibles al suor vale, del màstic. Estic aquí, estic aquí quiet. Vinga, amb el vermell. Endavant, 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 a dit dreta. Vinga, vinga, amb el vermell. Ja. Ens hem anat molt a la dreta. Sí. Vinga, formeu, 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 tranquil. Què coi? Deixeu-me pas, nois. Sortim. Estos. Copiat. Preparem l'alto. Alto vista esquerra i li fem una sardana a la línia del gasset. Vinga, seguim a la dreta, a la dreta, a la dreta. Boníssim, anar-vos. Vinga, línia darrere meu i formem. Tots van cap a l'esquerra. Copiat. Crec que no hi ha ni una sola línia que hagi anat cap a la dreta a mermar com abans. Sortim. Som-hi. Ha estat molt èpic, i ho veurem al vídeo, la consistència, i per això hem guanyat la partida, de mantenir el foc mentre ens carregava la cavalleria. Cavalleria esquerra, molt lluny. Perquè ens ha carregat la línia de 10, i érem una línia petita, i hem mantingut allà la discreció. Uf, què acaba de passar aquí? Desplegament dreta. Estàs molt lluny, eh? Tenim el desplegament, mantenim, mantenim. Tenim una línia a la dreta, a l'esquerra. Copiat, tornem a la línia. És un random. Què ha passat? Els han disparat a bocajarro les dues línies? Per això ha passat això? O és que han tingut un tiraco de l'hòstia? Ha estat cavalleria, perquè veig un cavall per allí mort. Un cavall sense cavaller. Nois, línia, porfa. Vinga, línia, línia. Caballeria esquerra al fondo. Copiada. Desplegament esquerra. Està passant. Preparem l'alto, alto a la meva esquerra, foc. A qui sigui, vull que ells només, ja està. Va, formeu bé, nois. Alto el foc. Pista dreta. Sortim. Com li agrada a la gent fer de franctirador, tio. Que mira la línia de l'esquerra, ho tenen drets a 250 metres. Tiradors de muntanya, eh? Regiment Pirinenc. Joder. Desplegament dreta. Desplegament dreta. Barquem, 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 barquem. Tornem a la línia, preparem l'alto. Alto, vista esquerra. Foc a la línia menuda, la del turó de Peníscola. Foteu-li. Anem a provar. Alto el foc. Vista dreta. Sortim. Vale, una altra vegada tenim la mateixa situació. Se'ns acaba d'immolar la cavalleria, sense cap tipus de sentit. Preparem l'alto. Alto, vista esquerra. Aguantem posició, ens ajupim. Vista dreta. Sortim. No tinc copia de la cavalleria. Alto, vista esquerra, foc. Sortim.
Fem l'alto. Alto, vista dreta, recarreguem. Dels micrets, però disparat a l'arbre que tenia davant. Vista esquerra. Sortim. Tornant l'1. Plegament dret. Tornem a la línia. Pues que manda ligera. Sí. Con la Blackwatch. Vale, li vull fer una emboscada vermella a la línia que ens ve a l'esquerra. Vols dir que no ens ha vist? Crec que no. Desplegament dreta perquè és la que estava sota del turó. Ah, vale. Si ens ha vist és perquè tenen un spec. Tornem a la línia, preparem l'alto. Alto, vista esquerra, ens ajupim. Mantenim posició. Ens estan seguint més línies, Arnau, ara han vist aquests. Vale, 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 que vinguin cap aquí. Que vinguin, que vinguin. Cavalleria enrere. S'apropa. Formem a la meva esquerra, a la meva esquerra, a la meva esquerra. Tornem a la posició. Vinga, vinga, darrere meu, darrere meu. Vinga, mantenim, mantenim. Mantenim. Tranquil·lament, tranquil·lament. Que es pensin que no estem aquí. Ajupa't, Arnau, que sent la bandera. Ah, no, clar. Sí, no, sí. Preparem l'autovista esquerra, foca la línia que són 3. Es volem una. Alto el foc. Vista dreta la que pugueu. Sortim. Desplegament esquerre, traiem perfil. Tornem a la línia. Preparem l'alto, alto, vista dreta, foc. Uah, 96. Puta vida. Vista esquerra, sortim. Fora, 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 fora. Suficient, suficient. Desplegament esquerre. Preparem l'alto. Alto, a la meva esquerra, mitja volta, recarreguem. Un pas enrere, vinga, amb mi. Recarreguem. Recarreguem, tranquil·lament. Tens la camilla a la dreta. Tranquils. No l'he visto. Que bona, el gasset. Tranquils. Vista esquerra. Merci, més avui. Tenia recarregada, veritat, vermell? Sí. Va, Pol. Preparem l'alto, alto, vista dreta, foc. No ens han vist. A la línia que està parada, sobretot! La línia que està parada, endavant! Un pas enrere, amb mi, recarreguem a la meva dreta. Boníssima, nanos. Vista esquerra, sortim. Vull fotre una andanada a Carlos, eh? Passarà. Desplegament dreta. Preparem l'alt. Vista dreta, sortim. Fora. Amb mi, mateixa. Desplegament dreta, ja. Preparem l'alt, amb línia. Alto a la meva esquerra, recarreguem. La tenim davant. Li fotem un tret, sí o sí, eh? Sí, sí o sí. Li fotem un tret. Carrega, no ens donem. L'hem de guanyar. Vinga. Vinga, nanos. Continuem la càrrega. Que s'ha ajudat la cavalleria. Boníssim, ahí. Mantenim distància. Aprofiteu que podeu... Boníssim! Boníssim! Uf! No!
Ei, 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 no spamegeu, no spamegeu. Calma. Boníssima, vinga, va. Va, va, va. Hellman. He dit perdó per el xat si és a la biblioteca. T'has de reincorporar, eh? Sí, sí, ens reincorporem amb el gasset i ja, vinga, va. Boníssima, nois. L'està portant. Què està fent? Pere, Pere! No, no, no! Està fent una descàrrega! Pere! Pere! Qui l'està portant? No sé qui l'està portant. Endavant, no sé. Crec que l'està portant. Va recargar, va recargar! O sigui, acabem de recarregar per carregar? No, bueno, no sé. La vida. Vinga, va, guanyem. Uf, que cosa més random, tio. Sí, no s'ha donat compte, no s'ha donat compte. Boníssima, Nanol, eh? Boníssima, eh? Boníssima, eh? Una altra vegada, 6 rondes guanyades consecutives, eh? Boníssima, Hellman, eh? Hem aguantat tope de bé. Sí, sí, sí. Nanos, per gravar-la, eh? O sigui, heu fet una línia de 6 persones en 2, eh? Amb ajudita i tal, però bueno, flipes. Crec que en tot l'event m'he fotut com quasi 14 aquí. S'ha acabat? Sí, ja ha acabat, Nanos. Boníssim, adéu. Molt bona. Estàs dient que en dos napos no hem perdut ni una ronda? Ninguna puta ronda, eh? Estratègia Micaleta a tope. Fem la setmana on fire, però de l'hòstia. 12 rondes, 12 victòries. Ara el mateix, però l'abre, nois. Vinga. A veure, som-hi. Tots els monjos, uno per uno, guanyem. Poder partir les línies en dos és clau, eh? Clau, és clau.